Era un matí fred d'hivern, d'aquells que ni el burro no és capaç d'escalfar. Aquell matí havia d'anar a liquidar el rescat d'una vedet, encàrrec de l'amant. Un polític respectable en dona, fills i una doble vida que era una crida per l'ampa i el xantatge. I més si l'implicat volia estalviar-se l'escàndol. Valga'm Déu. El treball requeria la discreció d'un detectiu com jo. Un savoir-faire per fer un pagament, diguem-ne que en brut. Valga'm Déu. Valga'm Déu, el maquillatge fa miracles. Xxt, calla, silenci. Deslliga. Calma, no em moguis. Valga'm Déu. Valga'm Déu.